Hola, nois i noies, nens i nenes. Us porto una proposta per fer un instrument musical molt senzill. Mireu, agafeu dos taps d'ampolles de cava i dues xapes de qualsevol refresc. I mireu què podeu fer. Poseu la xapa en el suro. Apartem aquest, farem l'altre, mireu. I ja els tenim, mireu. Li podeu posar el nom que més us agradi. Espero que us hagi agradat i que el pugueu provar.